La filla del sol i de la lluna. Havia una vegada la filla del sol i de la lluna. Ella volia anar a veure el món amb la seva mare. La filla ja estava cansada i la mare la va deixar a una platja d'allà on la veurien. Un dia hi va anar el rei i ella li va oferir un pot de menjar. Al cap d'un any va anar al castell i li va caure un fuset i va dir a la ganiveta que li anigués a tallar la mà, perquè així la mà pogués agafar el fuset i la mà es col·locara en el seu lloc com si no hagués fet cap tall. La reina hi va anar i va cridar a la ganiveta i la ganiveta no li va fer cas. Ella la va agafar i se va tallar la mà i la mà no va caure dins la mà. Enmig hi havia un bestiar ple de sang, i més sang, i havien de dur al llit i així poder tancar-li les venes. Fet per Laura! Francina. Totes juntes formant Laura i Francina!